La colla gaussaca sortí de la crisi de marro, però lluny quedava la fi dels problemes dels color Collserola. Tal fou l'èxit de la prèvia missió de l'escamot, que de revolades veié l'entitat enfonsada en un esparverant excés de noves camises. Tal succés causà un sever exhauriment d'existències i una imperiosa necessitat d'ampliar territori amb nous locals per encabir les noves faixes. No trigà a dansar a veure's col·lapsada l'estabilitat econòmica gaussaca i les altes autoritats desesperades tornaren a acudir el nostre heroi amb socanom de gos per un cop més canviar la història per sempre. Víctor, tenim un problema. No tenim ni un puto dur. Necessitem que trobeu una manera legal i ràpida per aconseguir diners. I la pasta del temari, què? No es dona prou? Mira, Víctor, avui soparé entrepà de macarrons blancs. A dures penes tenim per comprar aigua a les diades i ens estem pensant si promoure tallers de costura infantil. Necessitem trobar noves fórmules. Noves fórmules? I els bolos? Què passa amb els bolos? Bolos els que tinc aquí. Crec que ja t'estic entenent. No tinc del tot clar que ho estiguis entenent. Vale, tu confia, crec que conec la gent indicada. L'equip format per els 5 millors experts del planeta en el seu àmbit va aconseguir, sense ajuda de ningú, treure la colla de la crisi econòmica i dominar el mercat global de la venda de Aquí vull enganyar. Amb 5 no en tenim ni per començar. Necessitem la teva ajuda. Aquestes colònies de jovent demostren les teves habilitats a la gincama i potser, i només potser, se't permetrà ser partícip de l'equip que portarà la colla lluny de la pobresa d'una vegada per totes. Pocs en sortireu amb vida o amb la raó intacta i només algun afortunat podrà dir de veritat i amb la mà al cor que dels gaussacs mai en tindrà prou. I no us preocupeu, que si algú el pillen i va a presó, el traiem al moment.